Maria i Josep procedien de Betlem. El viatge fou llarg i ple d'incomoditats, ja que a Maria li faltava poc perquè acabés el temps de donar a llum. Varen caminar molts quilòmetres i van demanar a tota la gent un lloc per dormir. La resposta sempre era que no, fins que una bona dona no els hi va deixar entrar a casa, però els hi va dir que podien passar la nit a l'estable. Allà Maria va donar llum a Jesús.